Consell Comarcal arrenca el pla Botigues en Futur per ajudar el petit comerç de l'Anoia a digitalitzar-se. Aigües Vida critica els pressupostos d'Igualada per l'any 2020. Montbui celebra la Setmana de la Gent Gran. La Basílica de Santa Maria d'Igualada acull la 8a trobada de Can Gregorià de Catalunya. Sota el títol Botigues en Futur, el Consell Comarcal de l'Anoia ha iniciat el pla d'impuls de la transformació digital del petit comerç de la comarca. A través del seu servei de comerç i amb el suport de la Diputació de Barcelona i la col·laboració del col·lectiu TIC Anoia, el Consell Comarcal ha volgut impulsar i activar la relació dels petits comerços amb la digitalització, donant a conèixer, per exemple, el comerç electrònic o les xarxes socials i trencant barreres de resistència al canvi. El programa més vol donar suport al petit comerç per ampliar el seu coneixement i les seves competències digitals. El Consell Comarcal, entre tots els serveis que presta als municipis, hi ha també el servei de comerç. El Consell Comarcal presta el servei de tècnic de comerç per a aquells municipis que no en tenen i en aquests moments treballa amb un total de 8 municipis. A partir del treball que es fa des del Consell Comarcal pel comerç d'aquests 8 municipis amb els quals ja treballa la comarca de l'Anoia, doncs ha sorgit el repte que molts comerços tenen i que potser per la seva envergadura el petit comerç no pot assolir, que és el repte de la digitalització. Quan parlem de digitalització és un concepte molt ampli i va des d'una gestió de l'estoc per ser més eficients o una atenció al client molt més particular utilitzant les eines digitals, ja sigui una eina que tothom utilitza com el WhatsApp, que també es pot adaptar al comerç, o eines com les xarxes socials o altres eines de gestió de les vendes, de gestió del producte i per aproximar al màxim i per donar una atenció personalitzada al client, que això és el que permeten moltes de les xarxes i que si es posen en pràctica doncs permeten aquesta atenció personalitzada i aquest valor del petit comerç. El programa constarà de dues fases, una primera amb diverses sessions informatives a comerciants de Piera, Capellades, Santa Margarida de Montbui i Calaf. La segona part consistirà a oferir assessorament individualitzat a 15 comerciants que hagin assistit als espais de formació. Comptaran amb 2 hores d'avaluació del comerç i de detecció de l'estratègia més adient i 2 hores més de planificació i de suport tècnic. L'objectiu és obtenir un pla estratègic de desenvolupament digital per al seu negoci amb un calendari i accions a desenvolupar específics per cadascun. El vicepresident primer i titular de l'àrea de promoció econòmica, infraestructures i comerç del Consell Comarcal de l'Anoia, Jordi Quadres, ha explicat també que es treballarà per assegurar la pervivència i actualització del comerç de proximitat, que forma part, ha dit, del teixit estructural de tots els municipis. Tot això ho fem també perquè volem que els municipis de la comarca de l'Anoia siguin municipis vius i un municipi amb comerç és sinònim d'un municipi viu. És un municipi que té capacitat d'atracció, un municipi amb botigues on la gent hi pot anar a comprar, però també és un municipi amb més llum, amb més sensació de seguretat, més habitable, amb més cohesió social, perquè el comerç també fa moltes vegades la funció de cohesió social. És un espai de trobada entre veïns i veïnes i volem que tot això, que els tangibles i els intangibles que té el petit comerç a la nostra comarca no es perdi, per això des del Consell Comarcal fem aquest esforç en posar en marxa aquest programa de suport al petit comerç per utilitzar les eines digitals. La primera sessió se celebrarà el dia 16 d'octubre al Centre de Recursos per l'Ocupació de Calaf. La segona tindrà lloc el 17 d'octubre a la Biblioteca Els Safrets de Capellades. El 22 d'octubre se'n farà la tercera a la Sala d'Actes del Foment de Piera i el 24 d'octubre a la Sala d'Actes de l'Ajuntament de Santa Margarida de Montbui tindrà lloc la quarta i última. Totes aquestes formacions es desenvoluparan de 3:15 a 4:45 de la tarda i les inscripcions es poden fer contactant amb el Consell Comarcal de l'Anoia. La plataforma Aigua és Vida ha criticat que els pressupostos de l'Ajuntament d'Igualada per l'any vinent no contemplin la gestió pública de l'aigua. Aquesta era una demanda que l'entitat havia traslladat als partits de l'oposició partidaris de l'aigua pública i als quals havia reclamat que no acceptessin un pressupost que no apostés per la gestió pública de l'aigua a la capital de l'Anoia. Respecte als diners per la regularització del servei que contempla el pressupost, Aigua és Vida considera que no es pot qualificar com un èxit perquè ja fa més d'un any que aquest procés hauria d'haver finalitzat. La plataforma ha volgut recordar les demandes que havien transmès als partits favorables a la gestió pública abans de l'aprovació dels pressupostos, és a dir, apostar per la gestió pública a partir de la creació de la taula de l'aigua i l'adhesió a l'Associació de Municipis i Entitats per l'Aigua Pública. Aquests dies s'ha celebrat la 28a Setmana de la Gent Gran de Santa Margarida de Montbui.
L'Associació de Gent Gran Montboienca i l'Ajuntament han preparat des de dijous un ventall d'activitats que han comptat amb molt bona participació. Des de la sessió de Cinefòrum a la Sala Petita de Montàgora, que ha marcat l'inici dels actes, fins al tradicional Ball de la Gent Gran a la Vinícola, amb música en directe de diumenge com a punt àlgid de la setmana. Les activitats han continuat durant aquesta setmana amb excursions a la fàbrica de làctics al Pastoret de la Segarra i al Monestir de Poblet. A més, durant aquests dies també hi ha hagut competició de petanca, xerrades de salut i s'ha pogut visitar l'exposició Cinema en temps de guerra, promoguda pel Memorial Democràtic. La 28a setmana de la Gent Gran de Montbui ha acabat aquest diumenge amb el dinar dels avis i àvies al pavelló de Montàqua. La Basílica de Santa Maria d'Igualada ha estat la seu de la 8a trobada de grups de Cant Gregorià de Catalunya. La Coral Capella de Música de la Tossa d'Igualada, amb la participació de 9 cors més del territori, han preparat l'acte sota el nom Imago Christi, que s'ha celebrat aquest diumenge a la tarda. Cada 2 anys el Departament de Gregorià de la Federació del Cant Coral de Catalunya organitza aquesta trobada en una població catalana diferent.